Bona tarda, què tal? Com esteu? Avui, dijous, començarem l'estiu al claustre parlant de dol amb la terapeuta de dol, Anna Cuixeres. A més, també parlarem de música amb gent gran, farem esport amb el gimnàs Grangela i ens cuidarem amb l'osteòpata Marina Robert. Tot això i molt més en uns segons. Comencem. La nostra convidada d'avui, Anna Cuixeres, va perdre un fill el 2013 quan tan sols tenia 29 anys. Evidentment, això li va capgirar la vida i es va convertir en terapeuta de dol. Ara ens ho explicarà. Bona tarda, Anna. Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, ho deia fa uns segons, no? Perds un fill molt jove, sa, per una malaltia. Exacte. I de cop, no? Em formo un terapeuta de dol. Exacte. Com va anar tot plegat en això? Em vaig tenir que formar per una mica per sanar-me, una mica. El terapeuta de dol el que fa és un acompanyament, és a dir, quan hi ha una tragèdia d'aquest calibre, el cap sap perfectament el que ha passat, la raó, les preguntes. En canvi, jo necessitava un terapeuta de dol per arribar al cor, per arribar a l'ànima, per trobar que m'oferissin elements i eines de simbòlics per honrar la persona. Necessitava arribar al cor, necessitava sentir més que pensar. I per això buscava un terapeuta de dol. Perquè és molt específic, no? És molt específic, perquè és el que et dic, que s'ha mort una persona molt estimada, això ja ho saps, i el teu cap fa mil preguntes, però clar, jo em vaig fer terapeuta de dol, que vaig fer un postgrau a Girona, que em va ajudar moltíssim, i per això després ofereixo aquest servei. Per què? Perquè crec que realment no has de fer el dol des del cap, has de fer el dol des del cor. Has d'entendre els simbolismes, els homenatges, has d'honrar aquella persona, has de buscar l'espiritualitat, has de buscar una altra manera d'estimar. Escolta'm, com tracta o com tractem, no, la societat, el dol i la mort? Bé. Hem de millorar, no? Hem de millorar, sí, hem de millorar. La societat no li agrada sostindre el dolor. Ho veu com un fracàs. Avui dia tot ha de ser maco, jove, modern, alegre. Uh-huh. I a més, confonen molt la tristesa, que és una emoció que se sent amb dol, ho barregen molt amb la depressió. Llavors, quan una persona està amb dol, creuen que el millor és distreure-la, que és el que potser faries amb una persona en depressió. Uh-huh. Distreu-la, sortir, llavors et diuen coses com anima't, són coses buides de contingut. Tot això no és... No serveix per res, no? No. Aleshores, el que tu necessites és presència, el que tu necessites és intimitat, i s'ha de poder fer el dol. Necessitem temps per fer el dol, perquè el dol és igual al que tu has estimat. Si tu has estimat molt a un fill, a un pare, a una mare, doncs aquest dol necessita un temps. I és el mateix. Si tu has estimat així, tindràs així de dolor. De fet, el dolor és amor, perquè no patim per una persona que no hem estimat. Sentim dolor quan realment estimem. Per tant, va molt lligat. I això que ara es fa de, en 4 dies ja està bé, vinga, va, ja hem acabat, va, dona, no facis això, no ploris. Però si les llàgrimes són aquells petons que ara ja no pots donar. Escolta'm, hi ha alguna mena de això que em deies, no? Igual que el terapeuta dol és molt específic, doncs alguna teràpia específica per persones que estiguin en dol. Em deies això, no? De les emocions, el simbolisme... Bueno, clar, és el que et dic, és que és una mica complicat, i més a la societat en la que vivim, entendre que no ho entendràs des del cap, des de la raó no ho entendràs, perquè costa molt entendre i comprendre la mort. I aleshores, com segueixo jo estimant aquella persona que ja no hi és? Com? Doncs des del cor, des de l'ànima, des de fer homenatges, des d'honrar aquella persona escrivint, ballant, dibuixant. Has de buscar unes altres fórmules, un altre sistema per canalitzar-ho. Si no, si el dol més se'm queda en el cap, és quan entraré en un període difícil i complicat, i puc entrar en un dol complicat. Escolta'm, què podem fer la societat, no?, per preparar-nos? No sé si ens podem preparar, no?, pel dol que tots acabarem patint, no?, i vivint d'alguna manera o una altra. De fet, tots acabem morint, que és una cosa que de fet, la mort ajuda a viure, La mort t'ajuda a viure.
Com ens podem preparar? Bé, doncs no allunyant la mort del nostre dia a dia, perquè és un fet natural i que hi és. Ens hem d'enfrontar al dolor i hem d'admetre que una persona amb dol se sent trista, que una persona amb dol necessitarà molt de temps. I aquest no em parlis, no em parlis d'aquesta persona perquè et fas mal, aquest no em parlis, aquest obviar aquesta persona estimada, el que fa és que reprimim emocions, reprimim els sentiments i no en parlem amb ningú, i això és contraproduent. Dit així, amb els infants els hem de preparar per la mort, no? També, perquè si la gent gran... Ho dic perquè poso el típic cas, no? Ja dic una mort d'un avi, no? Que tard o d'hora, evidentment, no? Un infant doncs, patirà. Els hem de portar als funerals, no? Ja sé que cada casa és un món, però què recomanes tu com a experta en aquest sentit? Jo el que recomano, sobretot, és dir la veritat als nens. Hi ha una fórmula que us adelanto, que està molt bé, i és l'adverbi molt, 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 molt. Dir-li a un nen que l'avi estava molt, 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 molt malalt i ha deixat de funcionar. Han fet tot el que han pogut, els metges i tothom, però hem deixat de funcionar. Per què? Perquè els nens entenen que una joguina ha deixat de funcionar. Per tant, això ho pot entendre. I després, ells tenen un món màgic. Has de saber què vol dir per ell mort. Perquè el cervell no està preparat per entendre la impermanència de la mort fins als 8 o 9 anys. Per tant, dir-li que està mort, dir-li que està al cel, també pot ser molt complicat. Perquè el cel no tindrà fred, no tindrà gana. Per ells ens morim una estona, no ens morim per sempre. Per tant, cal entendre i aprofitar aquells moments que se'ns mora una mascota o que se'ns mora l'avi, però sempre, sempre, sempre dir la veritat, la paraula mort, utilitzem-la. No és se n'ha anat, ha marxat, és s'ha mort, malauradament. Anna, ja per acabar i molt ràpid, pel que dedueixo, la societat no accepta les persones amb dol? No. No accepta les persones amb dol i aquest és el gran problema que tenim. I és que passat els primers moments del tanatori, les primeres setmanes, els primers mesos, com a molt, aquí sí que tenim un acolliment social, però a partir d'aquí ja la gent, ja ha passat 6 mesos, diu, home, encara estàs així, però com vols que no ho estigui si jo hi he estimat molt? Però si hi he estimat molt, lògicament, tindré molt de dolor. És que és equivalent, és una balança. Perfecte, Anna, moltíssimes gràcies per endinsar-nos en aquest món, que hi parlem poc, no? I per tant avui hem intentat endinsar-nos molt amb aquest, això, no? Amb el món de la dol i de la mort. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. A reveure. A l'estiu, al claustre, ja sabeu que ens agrada cuidar-nos i per això aquesta temporada comptem amb la nostra col·laboradora, l'osteòpata Marina Robert. Bona tarda, Marina. Escolta'm, avui ens vens a parlar de que més val, a veure, com es diu això, no esperar el dolor, sinó que cal fer prevenció. Sí, exacte. Bé, hauríem d'intentar cada vegada més escoltar-nos. Tu pots tenir un dia un xoc, una caiguda, dormir malament, qualsevol mal gest, i que t'aixequis o que tinguis un dolor durant un dia. Hauries d'escoltar els dies següents si va millor, va pitjor, si hi ha moviment, si et costa dormir. Una mica escoltar el teu cos per saber si no passa res, no vaig enlloc, o hauríem de fer prevenció perquè no se faci més crònic, no? Realment, aquesta lesió. Perquè la gent dedueixo que esperem massa a venir els professionals. Exacte. Normalment ens trobem, no sempre, però normalment ens trobem que la gent ja ve bastant cronificada. Quan ja li diem és una mica tard, no? Perquè realment ara hem de fer molta feina, no? Perquè no és només que tens un mal al genoll, sinó que aquell mal al genoll s'ha convertit en moltes adaptacions que el cos ha hagut de fer per tu poder seguir vivint, treballant, respirant, no? Llavors ja et fa mal la cadera, ja et venen... És que em va començar amb el genoll, però és que ja em fa mal la cervical i la cadera, no? Doncs és... Clar, i tot això es podia haver evitat, no? Exacte. Amb un temps prudencial. Venir. Què recomanaríem? Doncs que això dius, no? Que si un dia et fa mal una cosa no passa res... Però si l'endemà t'hi torna a fer mal o al cap de 3 dies... Exacte, no? I sobretot, per exemple, jo recomanaria molt, em fa mal quan estic en moviment o em desperta a la nit. També no té res a veure, no? Estic en moviment, pot ser una lesió més aguda o més inflamació. O depèn, pot ser la nit, que realment el sistema no crea unes molècules de la cortisona, una història del cortisol, i llavors se'ns inflama més a la nit quan parem i els circuits dels líquids funcionen.
clar, el sistema, com la febre, no? La febre ens surt més a la nit, quan parem, quan funciona el sistema nerviós parasimpàtic, que és un altre, no? El dels cans, diguéssim. Ens hauríem d'escoltar una mica aquests sistemes i dir, vale, escolta'm, jo fa dies que ho porto, vaig a mirar-m'ho, perquè ni, ja no em millora ni descansant, m'empitjora en moviment, mirem-ho. O sigui, quan realment empitjora algun moviment, és quan hem de, o sigui, hem d'estar fer una alarma. Alerta si empitjora en moviment. Sobretot. Sempre hauríem de fer més prevenció, no? I no esperar que cronifiqui, però sobretot si en moviment empitjora, empitjora, és quan hem d'anar. Escolta'm, parles molt d'escoltar-nos. No? Què vol dir escoltar-nos? Que jo escolto molt a la gent, però no sé si m'escolto. Què vol dir això d'escoltar-nos? És complicat, no? Tenim poca consciència corporal. Segurament no ens han educat per escoltar el nostre cos quines dolències té, no? O quines disfuncions, no? I hauríem, a nivell educatiu, que ja ho fem els terapeutes, de dir, escolta'm, quan tens febre, quan estic cansat, com vas d'estressat, com dormo, com digereixo, menges menjant o mirant la tele parlant amb algú, o menges només menjant. S'hauríem de fer una mica més de mindfulness, de fer les coses fent-les, en presència. Això de menjar a l'ordinador, fent feina, fatal, no? Suposo. Fatal, perquè realment el sistema nerviós, sembla mentida, però ell interpreta diverses coses a la vegada. No estàs fent una cosa, n'estàs fent diverses. Llavors és molt millor estar pel cas d'estar, que és més presencial, creant les enzimes i el sistema digestiu, tot el que s'ha de crear, per fer només aquella cosa, no? I no estar per 3.000 coses. I això és una manera de prevenir, doncs, també dolències. Clar, per exemple, si tu sempre vas frenètic i molt estressat i mires la tele mentre menges, mentre parles amb la parella, el teu sistema nerviós ha de fer moltes coses a la vegada. Potser digeriràs pitjor. Si digereixes pitjor, potser sempre tindràs més problemes en aquella zona costal i les vèrtebres d'aquella zona se't col·lapsaran més i sempre tindràs més mals d'esquena en aquella zona. Escolta'm, notes que la gent cada cop són més conscients d'això o no? Perquè podem tenir en aquest moment, no, dir-te sí, sí, ens escoltarem, però l'endemà ens en oblidem. Trobo que des del Covid ha canviat una mica. Sí? Trobo que sí que la gent anava molt frenètica, segueix sent frenètica, no? I ens escoltem quan exploten una mica les coses, però tinc la sensació que comença una mica la gent a fer una mica més de prevenció. O sigui, ens comencem a escoltar una mica. O a parar una mica i a dir, vale, vaig molt estressat, no tinc temps ni a menjar, què està passant, dormo fatal, moment. Això no és normal, no? Fins ara era un, bueno, dormo més o menys, bueno, vaig al lavabo més o menys, no tinc temps de dinar. Això no pot ser, no? Realment, anem a fer les coses, els hàbits normals, fàcils. Sí, almenys les necessitats bàsiques, exacte, no? Ben fets i amb el seu temps, no? Sembla que sí, que comença... Bueno, a veure què. Perfecte, Marina, moltíssimes gràcies. Ens veiem en uns dies per nous consells. Perfecte. Ja sabeu que enguany a l'estiu al claustre ens agrada parlar de temes diferents amb gent gran. Ara ens endinsarem en el món de la música. Quina música escolten? Quina escoltaven? Què n'opinen dels estils musicals avui en dia? Bé, per tot s'ha plegat, escoltem-les millor. Jo sí. Sí. De la meva època. Jo de tot tipus, eh? M'agrada tant la clàssica com l'antiga, com els valsos, com els passodobles, com les sardanes, tot. És del Mike Kennedy, els Diablos, els Mustangs. No, Mustangs potser no. Jo sóc més de cap aquí, Fórmula Quinta, d'aquests cap aquí. Jo, quan estic a casa, poso l'Alexia, Alexa, i poso les cançons que jo vull. Li demano i me les posa. Jo al dematí, veus? Al dematí, si poses la ràdio, que sempre hi ha, bueno, hi ha música, vas variant i sempre hi ha programes de música. I com que pots fer la feina de la casa sense estar pendent de la televisió, vas fent, eh? I la música ens alegra. A vegades et fa bellugar, doncs, escolta'm. Ui, de tota la història, o sigui que hem de tirar enrere el Frank Sinatra. A mi m'agrada molt el My Way. Jo també, el Frank Sinatra m'agrada molt, també. I el Julio Iglesias. Són cantants una mica similars, però que no passaran mai de moda, perquè avui dia hi ha moltes músiques que diuen aquest estiu és aquesta, l'any que ve ja no la sents més, no? En canvi n'hi ha que són de tota la vida, eh? Que sí. I tant, i tant. A mi em sembla bé, a mi em sembla bé. A més, jo vaig a classes de ball d'aquest tipus de música, sí, i m'agrada. És molt divertit. És com una teràpia, el ball, amb una bona música. Sí, sí. A mi, bueno, això és la meva neta, que balla en aquestes coses, no? I el TikTok i tot això.
però la música m'encanta, eh? I ballar també m'encanta, eh? O sigui que... Jo sí, a les festes majors, a festes. Jo també, eh? Vull dir que, escolta'm, dissabte mateix vam anar a un sopar allà al tennis, als Cinc Ponts, i fèiem música després de sopar, doncs escolta, tots a ballar, eh? Si és que sembla que la festa és més festa si s'acaba amb música. A més, la música i el ball és una teràpia molt bona. Sí. Desconnectes totalment de tot. Et fa sentir jove. Diu, si puc ballar, puc bellugar, no? A mi personalment no m'agrada la gimnàsia i l'únic esport que m'agrada és caminar, fer caminates llargues. Però quan vaig a classes de ball, per mi és una gimnàsia divertida. Mous els peus, els canells, els braços, tot, i a més és molt divertida. Per tant, jo m'inclino més pel ball. No, jo no. Bueno, jo tocava el piano, però ara ja no puc gaire, perquè la mà esquerra diu que no, però la dreta encara. Avui, dijous, com veieu, és el dia de cuidar-nos, per fora i també per dins. I ara ens n'anem a fer esports. Concretament, ens n'anem al gimnàs Grangela a que ens donin algunes classes per posar-nos en forma. Endavant! Avui ens trobem amb Alba del Amo. Soc monitora aquí al Grangela Fitness Club. Com veieu, estem a la sala d'activitats dirigides. I avui farem una sessió de GAC, de glutis, abdominals i cames, per reforçar tota la part de les cames, glutis, abdomen i tonificar una miqueta tot el cos. Bueno, començarem amb un squat, el típic squat. És molt important col·locar-se bé, col·loco de costat perquè veieu la manera de col·locar-nos els genolls. Tirarem cadera endarrere i mirarem que els genolls no passin de la punta dels peus per evitar lesions de genoll. Mantenir l'abdomen fort, l'esquena llarga i pit en fora. Una variació d'aquest exercici és l'esquat sumo, que és el mateix, obrint els peus en fora. I el mateix, que els genolls no passin de la punta del peu. I baixem a baix. Genolls, controlem que no se'ns vagin. Abdomen fort i columna llarga, sempre. Després passarem als lunge. Podem anar endarrere. Passem una de les cames endarrere. I el mateix, genoll alineat al vostre turmell. El taló de darrere a dalt. I col·loquem i anem endarrere, amb equilibri. I com tots els exercicis, imagineu-vos que porteu una faixa i aneu amb una faixa forta per evitar lesions d'esquena i de lumbar, sobretot. Una variació d'intensitat és quan anem endavant, pujar genoll. I anem endarrere. Si falta d'equilibri, podem parar al mig, pujar i tornar endarrere. D'altra banda, ens col·loquem en quadrupèdia. També és important, molt important, la col·locació. El canell alineat a l'ombro i genoll a la cadera. Si hi ha problemes de canell, sempre podem col·locar els avantbraços. Allarga la cama, melic a la columna, esquena forta i a dalt. Ves allargant la cama. I com si el vostre cap empuixés una paret, farem oposició. I estirem, podem flexionar el genoll i patada amunt, estirant. Sempre mantenint el pit llarg, el pit fort. Un altre exercici és mantenint la cama recta estirada, taló al gluti i allargues. Peu en flex i en punta. Mantenint que el genoll no baixi. Flexiona genoll i ara patades amunt, com si volguéssim tocar amb el peu al sostre, a dalt. Tot això anirem canviant de cama. I podríem fer també uns cercles per obrir les caderes. Cercles grans. I descansem uns segons.
Per la part abdominal, ens col·loquem panxa amunt, aixequem el cap, agafem el genoll, colzes oberts, enfonsa el pit i una cama amunt. I farem canvi de cama. És molt important obrir colzes per no tirar de cervical, enfonsar el pit i el melic a la columna. I si fa mal la cervical, sempre podem fer col·loquem les mans a darrere, seguim amb l'abdomen activat, agafes aire i al bufar puges el tronc. Les mans estan per acompanyar, no per tirar cervical. I un d'exercicis que m'agrada molt, i és molt divertit, perquè és molt pesat, és col·locar els dits als peus de terra, mantenim en quadrupèdia i elevem els dos genolls, tres o quatre dits, i mantenim aquí. Els segons passen eterns. Una variació també és anar tocant un ombro i l'altre, mantenint tota la força a l'abdomen i a les cames. I d'aquí podem passar a planxa. El mateix, si fa mal els canells, col·loquem avantbraços. Aquesta és una manera de no tirar cervical. I estant aquí, podem pujar una cama, podem pujar l'altra. Infinitats de variacions. Estirem endarrere. I per acabar, talons a terra, camina amb les mans cap als peus. Deixa caure el cap, afluixa els genolls. I agafa't els colzes i amb l'esquena rodona, amunt, a dalt. I ja estaríem. Moltes gràcies. Mindfulness és un hàbit que no pot faltar en el nostre dia a dia i menys en l'actualitat, ja que estem condicionats per l'estrès, l'ansietat, les càrregues mentals, emocionals, i practicar mindfulness ens ajuda a estar anclats en el moment present, no centrar-nos tant en el passat ni en el futur, que és el que ens genera aquest estrès i ansietat. Per tant, és una meravellosa eina, un meravellós recurs que tenim per centrar-nos en el moment present i redescobrir aquesta capacitat innata que tots tenim. Per tant, què podem fer per beneficiar-nos de la pràctica de mindfulness? Els beneficis que hi ha darrere són, per exemple, reduir i inclús eliminar aquest estrès i ansietat, el fet de mantenir-nos en el moment present, gaudir de les petites coses de la vida, del dia a dia. També millorarem la comunicació amb nosaltres mateixos i la relació que tenim amb nosaltres mateixos, així com la que tenim amb la gent del nostre entorn. Potenciarem aquesta creativitat que tots tenim, però que a vegades no sabem com desenvolupar-la. També aprendrem a portar millor, a gestionar la frustració, moments d'ira, de tristesa, per exemple, aquestes emocions. Aprendrem també a parar, a controlar, a gestionar aquests pensaments recurrents que ens fan males passades moltes vegades. També ens ajudarà a enfocar-nos, a visualitzar els nostres objectius, tot allò que realment desitgem aconseguir, que a vegades doncs, també per falta de recursos ens costa. Aprendrem a gestionar les nostres pors, les nostres inseguretats, les nostres fòbies, però del que es tracta és de mantenir-nos en el present, enfocats en allò que realment nosaltres volem aconseguir i aprendre a gestionar aquelles emocions i aquells pensaments que ens condicionen el nostre dia a dia. Després de fer doncs, una miqueta d'esport des de l'estiu al claustre, ens acomiadem i ho fem, com sempre, amb música. Nosaltres tornem demà. Me presento, un tipo tirando normal, mis líos, mis rollos, historias y tal. Postura modesta, cabeza bien puesta, belleza astral. Y soy yo, o tú debes ser, la que ha hipnotizado este ser. Bailes pegaditos, melódicos gritos, coloquios hasta anochecer. ¿Quién me ha dejado alocado? El tiempo sin ti a mi lado hoy.
no sé quién soy. Mirado es como me siento y siento que a tu lado soy mejor. Mirado es como me encuentro, palabras que rebotan desde mi interior. No distingo ni un color, sin ti soy peor. ¡Vamos ya! Sin ti soy peor. Un 13 de marzo dijeron que no te podía ya ver. Llamadas cada vez más cortas, cortamos a final de mes. Se acabó, sí, sí. Hasta aquí, la llamada llegó a su fin. Preguntas del tipo, ¿qué tal te va, tío? Oye, a ver, ¿cuándo te dejas ver? Que me ha dejado alocado el tiempo sin ti a mi lado. Uy, no sé quién soy. Mirado es como me siento y siento que a tu lado soy mejor. Mirado es como me encuentro, palabras que rebotan desde mi interior. No distingo ni un color. Mirado es como me siento y doy locos como estoy. Mirado es como me encuentro, palabras que rebotan desde mi interior. No distingo ni un color. Sin ti soy peor.